La jove donzella i verge és la que ha agafat el ram. Si qualsevol de vosaltres teniu algun problema, crideu Super Arnau i jo vindré! Vale? A veure com teniu que cridar! 1, 2 i 3! Super Arnau! Mira, mira allà. Allà el crida. No, ara no estic per això! Mira quanta gent tinc que salvar a tothom! Vale, no puc dir que m'agrada demasiado.